Avui és un dia molt especial, estem molt contents, jo estic una mica nerviós i tot, perquè hem arribat a les 400 funcions. És una cosa que no ens haguéssim imaginat mai que passés. Fa 5 anys que vam començar això. Estic molt nerviós, però ja ho farem, Aleshores hem preparat una funció especial, sortirem a cantar tots els que hem estat involucrats durant tots aquests 5 anys i estic molt emocionat. Som-hi! I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans. Avui la màgia torna i es quedarà per sempre, que no podem estar més feliços.